Bon dia, benvinguts i agrair al subdirector de Centres i Gestió Penitenciària aquesta presentació i aquest recolzament a la tasca que fem a les unitats de gestió penitenciària. Jo, com cada any, el que faré és la introducció a la nostra comunitat de pràctiques de gestió penitenciària i després donaré pas als ponents, no?, que participaran. Bé, vull recalcar diferents aspectes. Primer, voldria parlar també de les unitats de gestió penitenciària, perquè sé que hi ha gent que s'ha inscrit en la jornada, que no treballa directament a centres, és del departament, o inclús hi ha operadors jurídics que venen de fora però estan interessats en la nostra jornada, no? Després, en segon lloc, parlaré de la creació de la nostra comunitat, com va arrencar. En tercer lloc, un anàlisi de la situació actual, com estem i a on hem arribat. I després, en quart lloc, els reptes de futur que tenim plantejat i que volia compartir amb tots vosaltres. Bé, les unitats de gestió penitenciària, segons el nostre reglament d'organització i funcionament d'execució penal, és una unitat administrativa, no?, juntament amb les unitats de recursos humans i de gestió econòmica. Jo sempre dic que és molt més, vull dir, que una unitat administrativa, no? És realment com si fos una oficina judicial. Una oficina judicial que d'alguna manera és una prolongació d'aquesta oficina en el sentit que executa aquestes resolucions que deriven, pues, d'un procediment penal, no?, instruït en un jutjat, no?, tant des del punt de vista de les resolucions processals o de les mesures cautelars que imposen els jutges, com la presó provisional i la llibertat provisional, etcètera, etcètera, com després l'execució del compliment de les penes i de les mesures de seguretat, no? Per tant, per mi és molt més que una unitat administrativa. Bé, la UGP, les nostres unitats de gestió penitenciària, estan conformades o formades per un grup de professionals que gestionen l'expedient de forma integral, tal com ha dit el subdirector, vull dir, d'una forma integral, amb totes les vicissituds que pot tenir la persona que està ingressada en un centre penitenciari des del punt de vista des del seu ingrés fins a la seva llibertat i després inclús en el moment de la llibertat vigilada quan surt en llibertat condicional, no? Està sota la direcció dels responsables de les unitats de gestió penitenciària que fan una tasca molt important, no?, de dirigir aquesta oficina i després amb els comandaments, sobretot directes, que són el gerent i sobretot el secretari tècnic jurídic, que és una figura que dona un valor jurídic, no?, a la supervisió de la tasca, no? Fan una gestió i una tramitació dels processos tant des del punt de vista de la situació processal, penitenciària i d'execució penal, com abans he dit. En segon lloc, parlaré, doncs, de la creació de la nostra comunitat. Efectivament, va sorgir la idea en el 2014, jo vaig tenir contacte amb aquesta eina, me va agradar molt, i me vaig posar en contacte amb el centre d'estudis, amb el Jesús Martínez, i vam veure la possibilitat d'utilitzar aquesta eina per treballar amb les unitats de gestió penitenciària i el servei de gestió penitenciària i la secció d'expedients, sobretot. Vam començar en el 2014, com he dit, portem tot aquest temps que efectivament ha sigut, doncs, una participació molt important de la comunitat i dels usuaris que l'integren. A poc a poc hem incrementat també els usuaris que en un principi s'havien inscrit i ja portem, doncs, bastant 100 i escaig usuaris dintre de la comunitat.
Durant aquests anys hem tingut les jornades presencials. Aquesta serà la tercera jornada presencial que hem fet. Vull dir, crec que totes han sigut un èxit i la gent està satisfeta d'aquesta participació i dels ponents que hem tingut i que hem intercanviat tot el tema de les reformes legislatives que s'han produït durant tot aquest any, aquests anys. Anàlisi de la situació actual de la nostra comunitat. A veure, hem de parlar dels objectius que hem assolit, que jo crec que hem assolit uns objectius molt importants. Hem millorat la nostra pràctica professional quotidiana, aprofitant l'experiència dels companys i l'experiència professional de la gent. Hem intercanviat el coneixement i la casuística diversa en tot el tema de l'execució penal, no? Tots els centres penitenciaris, i hem intercanviat aquestes resolucions judicials que a vegades eren contradictòries, no? I que ens feien pensar la millor solució. Hem identificat els problemes i hem compartit les dubtes i les solucions, a vegades acertades o a vegades una mica per sortir del pas, perquè realment teníem resolucions a vegades molt contradictòries entre òrgans judicials. No? Hem aconseguit la transversalitat del coneixement treballant de forma col·laborativa entre tots els professionals, els quadres directius, sobretot amb els secretaris tècnics jurídics, i després amb els experts jurídics que hem tingut amb la participació de les jornades presencials. No? Han vingut magistrats de l'audiència, han vingut també responsables del departament i avui tindrem la presència dels jutjats de vigilància penitenciària, una magistrada i un lletrat de l'Administració de Justícia. Una altra qüestió que vull recalcar és que també hem elaborat un producte de coneixement que a més està penjat en el centre d'estudis, en la pàgina web. És un document de participació i resolució de supòsits de gestió penitenciària. Ho van fer en el 2016 i es va publicar a l'octubre del 2016. Aquí teniu l'enllaç. Si s'obre, sí. El títol és Participació i resolució de supòsits de gestió penitenciària. És bastant interessant perquè parla primer la introducció i funcionament, no? de la comunitat, com funcionem, com treballem dintre de la comunitat, l'impacte que ha tingut en quant a l'eficiència i en la resolució dels temes plantejats, i després s'anuncien una sèrie d'exemples pràctics dels temes plantejats dintre del fòrum de la comunitat. La metodologia, com s'ha discutit, com s'ha debatut i després les conclusions a les que hem arribat. No? Temes tan diverses com pot ser l'abonament de preventiva, l'acumulació de condemna, el llicenciament definitiu de les causes que estan dintre d'una reforça de condemnes. Vull dir que això està publicat i realment és l'elaboració de la participació de tots vosaltres. Bé, un altre tema que també vull recalcar és que mentre estàvem treballant en aquesta comunitat hem adaptat també totes les reformes legislatives que s'han produït, sobretot la reforma del Codi Penal, dintre del que és l'expedient de l'intern, no? I la seva implementació en el SIPC, en el Sistema d'Informació Penitenciària. Tenim ja modificat tot el que és l'Estatuto de la Víctima, ens falta ara
que està treballant els informàtics que van una mica lents amb tot el tema de la llibertat condicional i suspensió d'execució pena, i també ens quedaria per modificar la part de substitució de pena per expulsió en funció també de l'última reforma que va haver-hi del 89, que és un tema que, bueno, que debatirem en la comunitat de com introduïm aquesta modificació, no? per poder encabir, doncs, ara aquestes liquidacions de condenes que fan els jutges, no? Quan hi ha una part de la pena per complir i després una substitució d'una altra part de la pena per expulsió. No volia tampoc deixar-me un tema molt important i que d'alguna manera, doncs, ha suposat un tsunami, aquest any, no? I és el tancament del Centre Penitenciari d'Homes de Barcelona. És veritat que hem tingut una participació durant aquests anys a la comunitat molt important i creixent, no? Però sí que és veritat que hi hem de reconèixer que aquest any, doncs, hem tingut des de febrer, més o menys, que és quan va començar el projecte de tancament de la Model, doncs una davallada de la participació, i m'incloc jo també, vull dir que no hem tingut el suficient temps, no?, per posar-nos i participar com fins ara participàvem, perquè el tsunami del tancament de la Model ens ha arrastrat a tots, no? Ha sigut uns mesos molt durs per als centres i especialment per les unitats de gestió penitenciària, i vull reconèixer aquesta tasca tan important, perquè vosaltres heu fet, doncs, tot el que és el moviment d'interns, les altes i baixes, els trasllats, després revisar els expedients dels interns que venien nous, no només del Centre Penitenciari de la Model, sinó d'altres centres, perquè hem tingut que fer un repartiment, no?, en funció del mapa territorial que ha quedat, no? I la veritat és que aquesta labor és bàsicament molt també tasca de vosaltres, no? I això juntament amb el fet que també s'ha produït una mobilitat molt important de la plantilla, de les plantilles de les unitats de gestió penitenciària, no només per al desplaçament dels funcionaris de la Model, no? Sinó perquè també, doncs, han hagut, doncs, comissions de servei, interins que s'han mogut, i això, doncs, us ha repercutit bueno, d'una manera important a la feina i a l'estabilitat, no? I a la tranquil·litat de les unitats de gestió penitenciària. I ha sigut un hàndicap, doncs, per poder treballar tranquil·lament en la nostra comunitat, no? Volia recalcar això i fer aquest reconeixement de la tasca que heu fet durant aquests mesos. Els reptes de futur. L'últim que volia tractar són els reptes de futur que tenim i que ja hem començat actualment. Primer lloc, doncs, l'expedient electrònic. Estem anant amb les noves tecnologies, amb el que és la substitució del paper. L'expedient electrònic substituirà també tot el sistema d'informació penitenciària, el SIPC, i s'està treballant amb un nou sistema informàtic, que és el SIEP, el Sistema d'Informació d'Execució Penal, que amb la incorporació d'eines més tecnològiques i amb la possibilitat, doncs, d'interrelacionar amb altres sistemes informàtics, altres operadors jurídics, com pot ser les òrgans judicials, la policia, l'altra direcció general de justícia juvenil i comunitat. Bé, aquest expedient electrònic està molt relacionat també amb altres aspectes, com és la videoconferència. Vull dir, la videoconferència s'està ara desenvolupant també dintre d'aquest projecte de l'expedient electrònic nou, i s'està implementant i augmentant en els centres penitenciaris per utilitzar-lo en diferents aspectes, com pot ser, doncs, la comunicació amb els advocats, no? Entre els interns i els advocats, els seus lletrats,
la potenciació a través de videoconferència de totes les pràctiques judicials, diligències judicials, judicis orals, etcètera, etcètera. No només amb òrgans judicials de la comunitat, sinó amb òrgans judicials de fora de la comunitat, de tot l'Estat. Això fa que, d'alguna manera, pues, aquestes sortides, desplaçaments, pues, s'evitin aquests desplaçaments, no?, entre dels interns. Després, tot el tema de la comunicació amb les famílies, també és un tema que es vol desenvolupar a través de la videoconferència, sobretot aquestes famílies que estan fora, no?, de, o a l'estranger inclús, no? Un altre repte, també relacionat amb l'expedient electrònic, seria una altra unitat, no?, que s'està treballant i que semblava un somni, però és una realitat actualment, és la biometria. La biometria en quant a la identificació dels interns, vull dir, l'expedient de l'intern comença amb el seu alta, el seu ingrés, però sobretot amb la seva identificació correcta, no? Fins ara teníem, pues, el sistema antic de la dactiloscòpia, bueno, que encara continua, amb la captació de les empremtes a través d'aquestes cartolines i a través de la tinta, no?, i el rodatge, i després la formulació, no?, que també és complicat. I el sistema, pues, canvia totalment, no? El sistema biomètric, que és la captació d'aquestes empremtes, però a través d'aquestes minúcies de les empremtes es verifica la identificació de la persona, no? Per tant, és un canvi brutal. S'ha començat amb Brians 2, s'ha captat totes les empremtes dels disponibles i els nous ingressos. També aquesta setmana s'ha començat amb Brians 1 i properament s'estendrà a altres centres penitenciaris fins que hi hagi una base general, no?, a direcció general també, que d'alguna manera, pues, després aquesta verificació, no?, quan els interns tornin, o les persones tornin a ingressar, pues, sigui molt més fiable del que és ara. Una altra eina que ja estem utilitzant també i que també està relacionada amb les noves tecnologies és la comunicació segura, les comunicacions segures, no?, del Consell General del Poder Judicial. Veig algunes cares així. És una eina del Consell General del Poder Judicial, del Punt Neutro Judicial, no? A veure, aquesta eina s'utilitza entre òrgans judicials per trametre la documentació processal penal, no?, entre ells. I ara l'estem utilitzant entre els òrgans judicials i els centres penitenciaris per evitar la utilització del FAS i enviar a través d'aquest sistema, pues, aquesta documentació sensible, no? Hem començat amb una sèrie de documents inclosos i altres exclosos, però, bueno, a la llarga s'hauran d'incorporar tots. A veure, això és un previ, no?, al sistema electrònic de transmissió de documentació que ja estarà integrat en l'expedient electrònic. Quan tinguem un expedient electrònic suficientment desenvolupat, ja dintre d'aquest expedient ja estarà la interconnexió, no?, amb els sistemes informàtics dels òrgans judicials. Però mentre això no es produeix, tenim aquesta eina que ens dona més seguretat i fiabilitat de que la documentació que arriba, pues, és segura, no? I per últim, un repte de futur que penso que l'any passat ho vaig ja anunciar. La idea era iniciar-lo aquest any, però com ja he dit, el tsunami del tancament del centre penitenciari d'Homes m'ha fet reflexionar que era millor esperar fins al 2018, no? I és, després de tots aquests anys de funcionament i d'experiència,
fer tots plegats a través de la nostra comunitat en pràctiques un manual interactiu dels processos de les unitats de gestió penitenciària. Que a més penso que el ponent, l'Eliseo, ens parlarà d'una idea que té ja també pensada i seria molt interessant perquè això, primer, manual interactiu suposaria que constantment podríem tenir actualitzat aquest manual de processos de gestió penitenciària. Ens serviria per fer les consultes, no? de com s'ha desenvolupat o tramiten els processos, la mateixa gent que treballa a les unitats, però inclús per les persones noves que s'incorporen seria una eina molt eficient per tenir coneixement, perquè a vegades no venen amb una preparació, rodatge o experiència d'haver treballat a les unitats de gestió penitenciària. I tenir aquest manual a l'abast d'entrada pues seria d'una gran utilitat. I penso que el futur també passa per fer un esport fort i poder treballar en aquesta eina. Bé, jo pues ja donaria per acabada la meva intervenció en quant a la introducció de la comunitat i passaria la veu als dos ponents que seguint la tradició de donar la veu a diferents centres penitenciaris i diferents usuaris de la comunitat, aquest any pues participarà l'Eduardo Luján, que és l'antic responsable de la unitat de gestió penitenciària del centre penitenciari de la Model. Donem aquest honor de tancar la Model aquest any també en la nostra jornada. I també posa pues, l'Eliseo, que és el secretari tècnic jurídic del centre penitenciari de Mas Enric. Moltes gràcies i endavant.